passat dissabte, dia 30 de juny, va tindre lloc l'atorgament de la 13a edició de l'Alè Vinarosenc. Aquesta edició va ser concedit a l'Associació Musical Aliança pel seu centenari i per la seva trajectòria de tant de temps formant músics i fent cultura a la població. Les bandes convidades, la de Benicarló, la de Penyíscola, la de Sant Mateu, Alcanar i la Sénia, van anar acudint en cercavila des de diferents punts de la ciutat. A les 7 de la vesprada començava l'acte davant de la seu de Caixa Vinaròs, on la dama de l'entitat i de més dames de festes, acompanyats per la banda l'Aliança, director, president de l'entitat, autoritats i familiars dels músics, en cercavila ens dirigíem a la plaça de Bous, on la presidenta de l'Aliança, Ana Rosa Escull, rebia de mans del president, el senyor Manuel Molinos, la distinció de l'Alè Vinarosenc. Una plaça de Bous repleta de músics, de públic i també de l'acreditat músic vinarosenc Carles Santos van estar presents en aquest acte que va culminar en una interpretació conjunta de les 6 bandes d'una de les seves creacions musicals, Marrajo. Totes les bandes, a més, van intervenir abans individualment, interpretant un tema cadascuna. Els músics de l'associació musical L'Aliança, en una ocasió tan especial, van interpretar el pas doble de Carles Santos, Belmonte, i un altre de Tomàs Mancisidor, Santurce.
Senyores, senyors, bona nit o bona tarda. Benvingudes i benvinguts al lliurament del 13è Alè Vinarosenc, guardó atorgat per la Fundació Caixa Vinaròs a aquella persona o entitat que, nascuda a Vinaròs, ha contribuït d'alguna manera a fer que el nostre poble sigui més culte, més pròsper, més savi, en definitiva, aquelles i aquells que ens han fet o ens fan sentir orgullosos dels nostres orígens. Aquest any, l'Alè Vinarosenc ha estat per a l'Associació Musical Aliança, la nostra banda, que dirigida des de l'any 1982 per José Ramon Renovell, enguany acompleix 100 anys. Abans, però, de començar amb l'acte de lliurament, la Fundació Caixa Vinaròs agraeix la Banda Municipal d'Alcanar, l'Agrupació Musical Senienca de la Sénia, la Banda de Música Santa Cecília de Sant Mateu, l'Associació Musical Ciutat de Benicarló, l'Associació Musical Verge de l'Ermitana de Peníscola i a Carles Santos la col·laboració tan entusiasta en aquest homenatge a la banda de Vinaròs. Per a totes les músics i músics per a totes les músiques i músics que conformen aquestes bandes, per als seus directors i per a Carles, la nostra gratitud. I un altre aplaudiment. Com dèiem al principi, l'Alè Vinarosenc 2007 ha estat per a l'Associació Musical Aliança, per tot allò que ha significat i significa per a Vinaròs. Tothom tenim o hem tingut un pare, un amic, una filla, que en algun moment ha tocat a la banda. Al voltant d'ella, en tots aquests anys, han sorgit conjunts musicals, grups de cambra, l'escola de música, músiques i músics extraordinaris que en més o menys mesura han despertat la nostra sensibilitat musical. Parlar de l'aliança és també parlar d'assaig, de compromís, de constància. Parlar de l'aliança és parlar de música, és parlar de músics, dels que han estat i dels que encara hi són. Elles i ells són els veritables Alè Vinarosenc. I la representació de totes aquelles persones que en algun moment han tocat a la banda i de les que encara hi toquen, avui són abanderats Tomàs Sánchez i Felipe Fonellosa. Percussió, Daniel Ibáñez. Oriol Segura. Javier Torres. Juan Beitis i Miguel Alsina. Eduardo Renovell i Rubén Gasseni. Gabriel Albiol i Guillem Fuster.
Lombardino, Aida Beltrán, José Luis Gargallo, Sergi Jiménez, Tubes, Juan Bautista Domènech, Òscar Senén, Guillem Milián, Héctor Torres, Ferran Fabregat, Saúl Mircellet. Contrabaixos, Miguel Ángel Izárraga, Daniel Meseguer. Trombons, Javier López, Joel Sevilleja, Esther Peracho, Julio Vidal, Marc Marcos, Kiko Palacios, Tomás Sánchez. Trompes, Sergi Tortajada, Alejandro Albiol, Lluís Gandía, David Roca, Martí Gil, Juan Vidal, Sebastián Miralles. Saxòfons, Jordi Sabater, José Antonio Buera, Pablo Vidal, Agustí Baila, Enric Ricard, Iván Roda, Héctor Simó, Miguel Ángel Martínez, José Juan Pozo, Néstor Vinaixa, Víctor Borràs, José Baila, Bernat Fallos, Víctor Arenós, Fagot, Pau Valls, Juan Tena, Gabriel Sanz, Juan Fonellosa, Clarinet Valls, Juan Michelena, Clàudia Zaragoza, Oboe, Marc Borràs, Raquel Cardona, Carla Borràs, Diego Moltepérez, violoncels, Verónica Ibáñez, Juan Forcadell, Carla Beltrán, Juan Borràs, clarinet, Juan Manuel Merlo, Juan Bas, Marc Domènech, Víctor Carbó, Carles Soler, Montse Esbrí, Lorena Ruiz, Clàudia Belenguer, Isabel Forner, Roger Beltrán, Miriam Ferreres, Lara Fassi, Àlex Fonellosa, Violeta Octavio, Miguel Albernia, Lourdes Jaques, Rafael Sanz, Vanessa Boix, Irene Fallos, Maria Piedad Gandía, Carolina Querol, Arnau Barrera, Laia Camós, Vicent Puchal, Neus Ribas, Esther Saurina, Ada Pruñonosa, Julia Zaragoza, Rosa Núñez, Carla Villalonga, Juan Carlos Matamoros, Esther Pruñonosa, Flautes, Saray Forcadell, Elvira Domènech, Martina Aiza, María José Domènech, Narina Barrera, Ana Martínez, Nerea Martí, Elisa Moltepérez, Ángela González, Carla Redó, Anabel Segarra, trompetes y friscorn. Raúl Calvo, Emili Salamanca, Andreu Serret, Eloi Martín, Eric Calvo, Pau Flores, Marín Serret y Joan Morellà. Dirigeix el mestre José Ramón Renovell.
A continuació, lliurarà la Llei Vinaròs 2007 el president de Fundació Caixa Vinaròs, senyor Manuel Molinos, acompanyat de la dama de l'entitat, Anna Guillem. Molt bona tarda i benvinguts a Plaça de Bous. Lloc on moltes tardes la banda ens ha emocionat interpretant peces musicals. Agrair la presència de l'alcalde de Vinaròs, senyor Jordi Romeu, regidors de l'Ajuntament de Vinaròs i també d'Alcanar, patronos de la Fundació Caixa Vinaròs, a les dames, reina i dames de les festes d'enguany i al públic que ens acompanya. La Fundació Caixa Vinaròs entrega avui el 13è any,
per 13è any consecutiu l'Alè Vinarosenc. Aquest guardó el va instituir la nostra entitat com un reconeixement a aquelles persones nascudes a Vinaròs que amb la seva trajectòria personal i professional han fet que Vinaròs siga més conegut i més respectat més enllà del nostre àmbit geogràfic. L'associació musical, l'Aliança, enguany ha complert un segle, 100 anys. És l'associació més antiga del nostre poble. Com he dit abans, des de 1982 la banda està dirigida per José Ramón Renovell. Avui és un dia per recordar, i cal recordar les persones que l'han dirigida aquests 100 anys. En primer lloc, el senyor Antonio Verdera, que va ser el fundador, i per ordre cronològic el segueixen el senyor Tomàs Mancisidor, el senyor Francisco Frías, el senyor Facundo Fora, el senyor Antonio Esteller, el senyor Batiste Armela, el senyor Simó Arasa, el senyor Jaime Montes i el senyor José Antonio Valls. Durant aquests anys, la banda ens ha acompanyat a totes les festes, fent passacalles, concerts, tardes de bous. Ha sabut transmetre la música de generacions en generacions. Ha aportat valors a la joventut. L'ordre aplicat a la música el poden desenvolupar els músics en la vida real. Ha aportat cultura, coneixement de peces noves, nous estils musicals, nous compositors fent harmonia. La banda actualment està composta per més de 100 persones, la majoria joves, i ficar en solfa a aquesta quantitat de joves no és feina fàcil. L'associació musical Aliança ha sigut un cau d'on han sorgit músics de gran nivell. Alguns estan aquí al meu darrere, altres estan en altres bandes musicals i fins i tot estan en conjunts musicals. Aquests mèrits són els que han fet que hagi sigut elegida com per ostentar a partir d'ara l'Alè Vinarosenc. No puc acabar aquest acte sense agrair la col·laboració de 5 bandes, no solament al seu director, sinó també als músics que la componen, i molt particularment a un músic vinarosenc que ostenta el segon Alè Vinarosenc de Fundació Caixa Vinaròs, senyor Carles Santos, per la seva inestimable dedicació. Ara sí, ara ja anem a demanar la presència de la presidenta de la banda. La Fundació Caixa Vinaròs, avui, 30 de juny de 2007, fa entrega de l'Alè Vinarosenc 2007 a l'associació musical l'Aliança de Vinaròs. Señor alcalde de la ciudad, miembros del consistorio, presidente y miembros del Consejo Rector de la Caixa Rural, señor Carles Santos, reina y damas de la Feria y Fiestas 2007, músicos, socios y amigos de la Sociedad Musical Alianza. Hoy, la alegría de quienes formamos parte de la Alianza es doble. Primero, porque durante este año 2007 estamos celebrando nuestro centenario como sociedad
musical integrada de lleno en la ciudad. Y segundo, y hay motivo de satisfacción en especial, porque recibimos un premio, el Ale Viñarosén, que no solo reconoce un trabajo realizado por una persona o un colectivo, sino que busca recompensar a aquellas personas o grupos que trabajan día a día para hacer grande nuestra ciudad, para llevar su nombre más allá de Sol de Riu y d'Aigua Oliva. Desde hoy, la Alianza se une al palmarés de la ley, que cuenta con figuras mundialmente reconocidas y de la talla de Ginés Sorolla y Carles Santos, con viñarosens que lucharon por unos ideales a pesar de que eso les privó de libertad, como el desaparecido recientemente Francisco Batiste Bailá, o junto a personas que fueron día a día y siguen siendo protagonistas de Vinaròs, de su vida social, económica, deportiva y cultural, como Francisco Gil, Agustí Gómez, Agustí Delgado, Rosa Borràs, Pedro Barceló, Joan Brau, José Manuel Bordes y José Manuel Pérez Aicar. Como ya dije en el acto de entrega del Griñó Ballester, que nos concedió el Ayuntamiento en septiembre del pasado año, la Sociedad Musical Alianza es la unión del trabajo, esfuerzo, estudio y sacrificio de muchísimos vinarosens a lo largo de estos 100 años. Todos los que han pasado por la Alianza forman parte de su historia, todos los que están y todos los que han estado, todos los que han dedicado unos minutos de su vida a la Alianza y a la música, se merecen hoy recibir este premio, porque también es suyo. La Alianza es una ciudad compleja, músicos, socios, educandos, seguidores, un entramado que siempre gira en torno a una pieza básica y en cuyas espaldas recae en último lugar la responsabilidad de que todo salga bien, el director. Muchos han sido las batutas que han marcado el ritmo y el carácter de la Alianza, y por ese motivo hoy queremos ofrecerles un reconocimiento especial. La Alianza interpretará hoy el pasodoble Santurce, del que fue maestro y director de la Alianza, Tomás Mancisidor. Como reconocimiento a todos aquellos directores que en algún momento durante estos 100 años han llevado la batuta de nuestra banda. Avui no és dia de nombrar ni recordar ningú, perquè seria impossible i, sobretot, injust per a moltes persones. Avui és moment d'agrair a tots els músics el seu treball, a tots els socis el seu suport, a tots els membres de totes les juntes directives la seva ajuda. Avui, l'Aliança vol aprofitar aquest acte per donar les gràcies i repetir-vos una vegada més que tots fem falta per continuar fent gran este projecte que s'il·lusiona i ens apassiona. A pesar d'això, volem donar les gràcies a la Caixa Rural per creure en nosaltres i estar sempre al nostre costat, i a Carles Santos, que tantes hores i hores de treball ha dedicat per a que avui tots disfrutem de la música i d'esta entrega de la LEM. No vull acabar aquesta breu intervenció sense reiterar allò que sempre hem dit. L'Aliança vol estar present en la vida social de la nostra ciutat. Volem que cada vinarosè faça seua una part de la banda. L'Aliança és patrimoni viu del nostre poble. Tenim 100 anys de vida, però junt amb tots els vinarosens esperem continuar fent-nos gran perquè som una banda jove. Vinaròs es mereix el millor i l'Aliança està disposada a donar el millor d'ella mateixa. Gràcies a tots de tot cor. Està sent un any meravellós i tot
gràcies al poble que ens ha donat tot allò que som. Esperem que la nostra música, allò que millor sabem fer, continue present en la vostra vida i en la del poble com a mínim 100 anys més. Moltes gràcies. Gràcies.